Una altra xifra que ens preocupa molt i és que han augmentat, va créixer l'any passat el número de suïcidis a Catalunya. Durant el primer confinament, durant la primera onada de la pandèmia, es van aturar, però després, amb la desescalada, Cristina, van tornar a créixer. Sí, en total, l'any passat hi va haver 541 suïcidis a Catalunya. Això són 24 més que l'any anterior, que l'any 2019, i de mitjana vol dir que n'hi ha hagut més d'un al dia. A més, des de l'Institut de Medicina Legal i de Ciències Forenses fan un balanç molt negatiu d'aquestes dades i expliquen que un 13% de les autòpsies per morts violentes, que són les que tracten ells des del mateix institut, han estat precisament suïcidis. Si ho mirem per mesos, el que va passar de març a maig, és a dir, durant el confinament estricte, amb la gent tancada a casa, és que van baixar un 2%, però després, amb la desescalada, van tornar a augmentar. Quina explicació hi donen els metges forenses, Marta? Doncs dues explicacions. Pel que fa al confinament, quan baixen els casos, ho atribueixen al fet que la gent va estar molt més a casa seva, però amb el desconfinament, amb la desescalada, hi va haver més casos, perquè diuen que va augmentar la por i el temor al contagi. També és el moment en què molta gent va quedar sense feina. És un moment, diuen, en què en general augmenten els factors de risc per a tothom, però sobretot per a les persones que pateixen patologies mentals. Malalties mentals, la soledat, com l'atur influirà, la crisi econòmica que pot venir, i això ens fa reflexionar molt. De manera freda, no és altament significativa, però repeteixo, 24 suïcidis més amb 50 autòpsies menys. Per nosaltres, cadascuna d'aquestes morts té una transcendència importantíssima. Davant d'aquesta situació, el més important és la prevenció i també, Marta, sobretot, l'atenció a les persones que sobreviuen. Sí, nosaltres hem pogut parlar amb l'Associació de Supervivents després del suïcidi. Ens han explicat que la pandèmia ha deixat en una situació de risc a moltes persones per diverses qüestions, però sobretot enfatitzaven amb el fet de la quantitat d'informació que rebem diàriament relacionada amb la pandèmia. Per això insisteixen en la necessitat de no tenir por a demanar ajuda quan es necessiti. Cal demanar ajuda a la mínima que nosaltres ens trobem, que ens podem trobar en una situació de malestar emocional, de que no ens trobem bé, de que necessitem algun tipus d'ajuda, de suport d'una altra persona, però tenim por de compartir-ho, per por al que diran de mi, on jutjaran per el que estic dient.